Després d'això van venir altres elements escènics com uns cubs que va dissenyar el Josep Maria. Sí, però abans dels cubs, jo recordo, nosaltres moltes vegades assajàvem també a la nit a casa de la Núria Ventura i vam fer un muntatge fotogràfic. Te'n recordes? Un muntatge fotogràfic perquè abans, esclar, això dels canons i les projeccions aquestes es feien unes diapositives, és a dir, fèiem unes fotografies i es projectaven a la paret. Llavors, el primer que vam fer va ser nosaltres els personatges, no? És a dir, vam pensar això, que en l'espectacle nosaltres seríem els personatges que sortiríem, primer ens veurien allà a la paret i després nosaltres sortiríem de veritat vestits de la mateixa manera. No havíem vist en Sana també algú... A la linterna de Praga, sí. O de Praga o alguna cosa així. I bueno, i també va ser molt divertit, ens ho vam passar molt bé, no? El Xesco disfressat, nosaltres disfressats, va ser... Sí, jugàvem amb la imatge i la realitat així.